La segona B és la categoria que vol abandonar l'Atlètic Balears i també és la que no ha pogut assolir avui el Mallorca B. El filial vermell havia de fer un gol per superar Rozas i remuntar el 2-1 encaixat a Madrid. Però avui a Son Bibiloni no s'ha vist cap diana. L'empat a 0 ha causat decepció i tristor entre els jugadors de Julián Robles, que han tingut la categoria de bronze molt a prop. La felicitat no ha estat completa al Mallorca. Jodidos, al final estamos a día 30 de junio, hemos hecho un esfuerzo brutal durante todo el año, el fútbol ha sido injusto con nosotros y bueno, es lo que hay que levantarse, mañana será un nuevo día y a seguir, no queda otra. No hemos estado bien con balón, no hemos generado ocasiones, no hemos estado a un nivel alto que requería la ocasión. Se han dejado el alma, han competido el año como veteranos a pesar de ser jóvenes y no hay nada que reprocharles, todo lo contrario, tienen que estar con la cabeza muy alta, muy contentos del año que han hecho y estamos muy orgullosos de ellos. L'afició cercava la segona alegria en una setmana, però les Rozas ha mostrat seguretat i veterania des del primer minut. Gol no ha fet bo el seu mal nom per poc a la primera aproximació madrilenya, amb la defensa habilitant la jugada. Una triangulació de pissarra ha causat un nou ensurt, però Nogueira ha rematat massa forçat. La responsabilitat pesava al conjunt de Robles, inèdit en atac i més pendent de no rebre un gol letal. L'única constant vital mostrada s'ha produït al darrer instant de la primera part, per obra d'Ibra. A la represa era obligació canviar el guió per assolir l'ascens i el foc amic de Guadagno ha estat a punt de fer-ho possible. Gielco mostra rapidesa per salvar la crisi. El minut 53, cop de teatre que podia ser definitiu quan Andreu comet un penal innocent sobre gol. La innocència ha canviat de bàndol en el moment del xut de Cruz, molt fàcil per al porter Boisson. Era el moment d'una injecció anímica que el filial no ha pogut aprofitar. Llavors, la Roza s'ha blindat entre pèrdues de temps i picabaralles, amb Julián Robles expulsat. Les portes de la segona B no s'han pogut obrir. Tocarà aixecar-se per afrontar un nou repte el curs que ve.